Us he parlat moltes vegades de les cases que fa Fustec i us he dit que un dels seus principals forts és el servei. En aquest vídeo coneixerem la persona que fa possible tot això, l'ànima del projecte Fustec. La persona que, si us acabeu fent una casa de fusta, estarà per vosaltres en tot moment i vetllarà perquè tot plegat vagi com a seda. El tenim per aquí, ja el veiem treballant, és l'Albert Palomeres. Anem a buscar-lo. Albert, hola, bona. Què tal? Bé, i vosaltres? Com va això? Què estem fent ara mateix? Doncs mira, intentant muntar una casa, un tros de casa. I com estem ara? En quina fase estàs? Et veig aquí amb els Mira, papers. aquest matí hem començat, el replanteig de les platines ja estava tot fet de feia un parell de setmanes, i llavors hem començat posant tots els pilars. Aquí la gràcia està en que les platines aquestes estiguin molt ben posades, perquè la precisió que tenim és milimètrica. Estem parlant de que si una peça falla 3 mil·límetres ja no l'entrem. I quina és la teva tasca aquí, aquest primer dia? Coordinar? Què és el que fas? La meva tasca aquí, bàsicament, està en vigilar una mica que tot funcioni. Doncs també tenir un contacte directe amb l'arquitecte, que sempre està aquí el primer dia, i amb la propietat, que ha vingut aquest matí, doncs, amb la il·lusió que tenen, volen veure una persona responsable al davant, que doni una mica explicacions de ara comencem, ara no, ara què fem, ara el mateix que m'esteu preguntant, doncs una mica amb la propietat. La intenció és que en una setmana tinguem aquesta casa muntada. Una setmana? Una setmana. A nivell estructural, una setmana tinguem tota la casa muntada, quan estem parlant d'uns 400 i pico metres quadrats. En aquesta casa especialment, doncs, Fustec s'encarrega del que seria estructura i envolvent, però per exemple hi ha alguns temes com alguns industrials, com instal·lacions, que no ens encarreguem nosaltres, sinó que ha contractat directament la propietat. Com a empresa tenim les dues facetes, vull dir, som capaços d'oferir el que seria un claus en mà des de zero amb la casa acabada, o oferir només bàsicament el que seria estructures seques. Suposo que aquesta és la clau, no? Poder establir un vincle de confiança amb la propietat, no? I que confin que tot... Clar, nosaltres des de Fustec és el que busquem, vull dir que si li prometem uns timings a la propietat, és el que sí que ens desvivim per intentar complir aquests timings. Ja havíem planificat el dia 14, que és avui, doncs fa un mes, més o menys, i el dia 14 hem estat aquí. Si hagués estat ploguent, estaríem aquí igualment. Passes gaires nits sense dormir quan estàs enmig d'un projecte o què? No, el dia abans de muntar la casa una mica neguitós, però neguitós per la il·lusió. Preocupat no perquè tinc un equip molt bo a l'oficina i estan molt atents amb tot, controlen molt de detall, controlen molt tot, vull dir, al taller també tenim una gent doncs, que posen un ferratges, com veieu, està tot posat abans d'hora, tothom és responsable de la feina que fa. És la implicació aquella que dèiem, que suposo que clar, quan has parit un projecte des de l'inici i a tu que se't veu aquesta passió, diguem-ne, suposo que és el que et fa estar molt a sobre de tots els projectes. Sí, més que res perquè jo soc qui dono la cara, qui els venc, qui parlo amb el client, qui li miro els ulls i qui li dic, escolta, et farem una bona feina. Llavors jo soc responsable de fer aquesta bona feina. Però també tenim una actitud a l'empresa que tots s'han assimilat que tothom ha de ser responsable del que fa. Llavors jo puc estar, ara aquí vinc, aquesta primera setmana de muntatge, però puc estar llavors 3 setmanes si vull sense aparèixer i sé que les persones que tinc a l'obra són tan responsables que és com si fos jo. Vull dir, quan portes 3-4 projectes de cop, no pots permetre cada dia estar a l'obra les 8 hores diàries perquè és inviable. Vull dir, llavors has de confiar en la gent que tens propera. Un moment que és igualment il·lusionant per la propietat com per tu, el fet el dia que dius aquí està, la vostra casa. Clar, aquest és un moment que fa il·lusió i que també en tens ganes. Perquè quan comences un projecte és per tenir un resultat. Vull dir, ens agrada construir, ens agrada fer-ho, ens agrada viure-ho, però ens agrada molt acabar el projecte i entregar-lo al client i que llavors ells puguin gaudir del que realment buscaven, que era un habitatge per viure, per estar feliços amb la seva família. Bé, Albert, doncs suposo que ja et deixaré seguir treballant, perquè imagino que teniu molta feina i que tu veig que t'agrada estar pendent de cada detall sempre que estàs a l'obra, eh? Sí, ara intentem quadrar-ho tot, mirar que tot acabi bé avui, fer una bona jornada de treball i marxar tots contents a casa amb la feina feta, el que tocava per avui. I això, d'aquí 4 dies, això ja tiri sol. Ja tindreu la possibilitat de veure el resultat final. Molt bé, moltes gràcies. A vosaltres.